Hola bonics i boniques, soc Santi López i això són les píndoles del profe. Paco Muñoz és un cantant afincat a Real i que s'emmarcaria dins de la denominada cançó d'autor. Paco Muñoz és solista i bé, la seva discografia, la que destacaríem, seria La llibertat la picaren, D'una terra dins la mar o Paco Muñoz canta als xiquets. Respecte a les cançons, destaquem Què vos passa, valencians?, Serra de Mariola o Paf, el drac màgic. Bé, doncs anem a veure uns quants exemples de les seues cançons. Espero que us agradi. Què vos passa, què vos passa, què vos passa, valencians? El nostre país vol viure sense perdre la identitat. Un mal dia era un drac màgic que vivia al fons del mar, però sol s'avorria molt, buscava amb qui jugar. Bé, espero que us hagi agradat. Ens veiem la propera setmana. Moltes gràcies!